Dintre de la setmana cultural, avui divendres, nos toca el grup de guitarres i veus de la nostra llar del Pilar. A continuació començarà l'actuació. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, benvinguts. I ara aquí farem una cançó que es diu La Rosa del Port i la dedicarem al nostre president, el senyor Jesús, per la seva tasca que fa tan important per la nostra llar i també pel que ha fet per la coral i les guitarres i veus del nostre grup i perquè s'ho mereix tot. Bueno, per vosaltres, La Rosa del Port. Aquí per davant. Això de les fotos, que estic gravant. Vale. No, ja l'he dit. Ja m'ha entès. Caps aquestos. Arriben les barques velles i a veure els Bueno, què? Ho fem bé o no? Otra! Bueno, pues ara farem una cançó mexicana que es diu El Borrachito. A veure si es